Hola, sóc l'Elie Gil de les vinyes del convent d'Horta de Sant Joan, el poble més alt de la Terra Alta, la zona més alta de la Terra Alta. Som una família de viticultors i cellerers des de 1769, és la data on hem trobat escrita més antiga del celler, com gairebé tots els vinaters de la Terra Alta, durant moltes generacions només ens vam dedicar a fer vins a doll, però des del 2001 aproximadament vam parir aquest projecte de fer un celler embotellador on vinifiquem els vins només de les vinyes de la família, de les nostres propietats, on elaborem vins de varietats importades i també de les varietats locals. De les varietats locals, una de les més nombroses fa uns anys, però ara més escasses, són la Vernatge Peluda, des del que elaborem aquest rosat. Lo label també és un homenatge a la meva mare, que bueno, la responsable de que avui estiguem aquí, però més a més, este vi vol ser, i crec que hem aconseguit, que tingui una altíssima càrrega de feminitat. Està collit en el seu punt àlgid de premaduració, perquè sigui ben fresc i que no sigui un vi pesat ni molt alcohòlic. Té una elaboració a un dipòsit d'inoxidable de unes 12 hores i només la fase del most llàgrima que pel seu pes s'escorre de la carn és la que produeix aquest vi. No hi ha cap fase de la premsa per a res, però té un color no excessivament baix, potser té, a més del color típic del rosat, té una fase com de bronze, que el fa una mica diferent, molt típic de la Garnatxa Peluda. Diria que a l'aroma se li troba fàcil una mica d'olors de fruits rojos, sobretot de la maduixa. També pot ser una miqueta d'algun tropical, i diria que, si els hi apeteix comprovar-ho, seria bastant idoni a l'hora de maridar en qualsevol arròs. Per a mi, sobretot, marida molt bé en algun arròs melós. Una de les facultats d'aquest Lolabel i de la Vernatge Peluda, al contrari de la majoria dels vins rosats que es recomanen o és gairebé imprescindible consumir els jovens, doncs aquest, potser per la seva concentració del lloc on tenim les vinyes i per com ha estat vinificat, no necessàriament s'ha de consumir a l'any, sinó que durant un parell d'anys segueix tenint tota la frescor i precisament el pas per ampolla li dona coses de lluïment que potser no té en els primers mesos de l'embotellament. Que el disfruteu en bona companyia.